Bé, avui hem vingut cap aquí, cap de Rec. Ara som al refugi del Pradell. I la intenció és anar cap aquí dalt a fer el pic de Satut, segurament. El tenim entre el Tossal Bovinar i la Tossa Plana de Lles. I sobre la marxa veurem què fem, com sempre. Aquí tenim la Carme, la Lourdes i el Salvador. Vaya equip. Vaya equip, Aquí davant tenim el refugi de Pradell i el Cadí aquí davant. Sí. Bueno, estem arribant a Tossal Bovinar. Molt bé, nois, estem disfrutant aquesta baixada de collons. Així m'agrada. La neu
està en òptimes condicions. Com podeu veure, la Carme riu i tot, això és bon senyal. No, perquè tirarem tota la... Ja podeu tirar, ja. Tinc el cap molt dur, jo. Molt bé, molt bé. El maco d'això saps què és? No ha trepitjat ni Déu. No, això és verge. Això és verge, nois. Va tallar la bossa, noi. Això ho disfrutarem de collons. Ara totes aquestes crestetes aquí, de conya. Va, ja estem arribant al Satut. Ai, el Coma Extremera. El Coma Extremera. Ara venim de la Sala d'Olinar, és allà a l'altra banda. Hem baixat per aquell coll, fet tot aquest recorregut. I com podeu veure, aquestes dones van fortes. La Carme ja ho veieu. La Lourdes està arribant al cim i el Salvador, que el tenim aquí. El Salvador, que el tenim aquí mateix.